envia. Van advertir una taca de tonalitat vermellosa en l'esfera terrestre. Quin podria ser aquell poble no identificat? Hauríem d'esbrinar quin eren els misteris que amagava, el record del qual no en sabien res. I per això reclutaren un tal Francesc. En Francesc Mercè. I el menyspreu fatal. Aplaudiment! Esteu aquí, clients!